Penas de amor la Tatiana encalçan, a encaparar-se, trista, val jartí. I els ulls, de sobte quiets, no s'alcen. Nota que es cansa, es para aquí. Se li tresbalsa el pit, la faç, es recobreix d'un foc fugaç. L'alè, glaçat als llavis, ja no es mou. Veu, tot d'espurnes, sent un enrenou. Es fa de nit, la lluna passa, pel cel fan ronda de control i al llòbrec bosc el rossinyol, sonores músiques compassa. No dorm la Tatiana i diu, en la penombra, en un xiu-xiu. Estic enamorada, fluix amb pena, li deia a la velleta altra vegada. Tu no estàs bé, pobreta nena. Deixa'm, estic enamorada. La lluna mentrestant fulgura, cau de basllum en la figura, pàl·lida, escabellada tota, de la noieta, i en alguna gota de plor i davant en la velleta que es arrauleix seient al banc, el mocador lligat al cabell blanc, ben abrigada amb la jaqueta. Tot en silenci, tot descansa, d'inspiradora lluna il·luminant-se. Li escric. He d'afegir res més? No ho he dit tot? Mal que, com veu, ara podria, si volgués, donar-me el càstig del menyspreu. Vostè no em deixarà només que senti un xic de compassió pel meu destí desolador. Primer volia estar callada, cregui'm, no hauria conegut el meu destret si hagués sabut que, si més no, alguna vegada, un cop a la setmana, poc, visitaria el nostre lloc, sols per poder sentir com parla. Jo dir-li alguna cosa i prou. La seva aparició de nou soldria dia i nit gruar-la. Però tots diuen que és esquiu. Al camp deu avorrir-lo i res del que tenim no se li diu. Si bé el rebem de bona fe. Per què ens va fer aquella visita, sense conèixer-los, ni a vostè ni a aquesta pena que m'agita, abandonada enmig del camp? Hauria apaivagat el clam d'una ànima sense experiència. I al cap d'un temps, jo, se suposa, esdevendria bona esposa i mare, exemple de decència. Ara volem cap al jardí, allà on tots dos van coincidir. Un temps romanen en silenci, però l'Eugeni se li atansa i diu: m'ha escrit, no se'n defensi. He vist amb quina confiança vostè declara el seu amor. Tan innocent, amb tant candor. M'admiren la sinceritat, l'impuls, i ha fet tornar un estat convuls, un sentiment que creia ja emmudit. No li'n retrec cap afalac, però i la confessió que en Pac li faig serà, com vostè ha escrit, una revelació sense artifici. Em lliuro tot al seu judici. Els somnis com els anys no tornaran. El que he perdut no ho puc reprendre. L'estimo amb un amor de germà gran, o amb un amor potser més tendre. No en faci del que li diré un gra massa. Una noieta ben sovint reemplaça amb una il·lusió nova la primera. Com l'arbre, cada primavera, les fulles altre cop fa néixer. Sembla que el cel ho vol així. Estimarà de nou. Ara, això sí, controlis més vostè mateixa. No tots tindran tanta indulgència. Grans mals sol dur la inexperiència.